Hola, nenas. Ara repartir els hexàgons. Un 10, que bé. Guardaré això. Un 8. Això no és així. Mestre! Què passa? M'ha canviat l'examen. Mira, aquest és el meu. Home, Alba. Aquí posa Emma. Menys un punt. Puc anar al pati, mestre? Sí, aneu al pati. Ve la pilota? Sí. Vinga, ara farem els equips per jugar a bàsquet. Tu. Tu. I jo què? Tu no pots jugar. Per què? Perquè ets una rata de llibre. Això és veritat! Què fas? Escolta, això no es fa! Jo no sóc ninguna rata de biblioteca. Jo sóc una nena llesta, no una rata de biblioteca. Mestre! Ajuda'm! Què passa? No m'arregueu. No, i em deixa jugar i m'està llamant rata de biblioteca. No veus quines pintes si no saps jugar? Si sé jugar, vaig a bàsquet i aquestes pintes són un xandall per jugar a bàsquet. Sí, sí. Doncs sí. Dieu-vos perdó. Perdó. De veritat. Perdó. Vale. I ara puc jugar? Sí, vine. Ara em portes? Sí. Què fas? Per què no tanques a la classe? Ei, què fas aquí? Doncs que mira, la Elba m'ha portat aquí dient que aquí es juga i em diu que em posi a estudiar. Anirem al pati. D'acord. Elba, no juguis. Pida perdó. Perdó. I ara què fas? Mai em deixa jugar. Per fer-li una prova, per veure si és bona. Començo ja? Què vols, que canassi des d'aquí o que em vagi de tots? De tots. Vale. Hala, que bona ets! És que ja t'he dit, vaig a bàsquet, però tu no em creus. Vale, tornarem a fer els equips. D'acord. Emma... Amigues? Sí.